I així doncs, ens trobem davant d'un camí de servei a la ciutadania, d'eficiència, de proximitat de la gestió tributària i de bona governança d'acord amb la sobirania fiscal cap a la qual estem avançant. Dir que des de les quatre diputacions avui mostrem la nostra satisfacció i, per tant, que continuarem, com no podia ser d'altra manera, al costat del Govern de Catalunya per aquest desplegament que, en definitiva, porta a la modernització del sistema fiscal català. Quan vam iniciar aquest programa, molta gent dubtava que poguéssim complir tots aquests compromisos, que estem complint sobradament amb l'esforç de molta gent, i els objectius que tenen totes aquestes eines que estem desplegant són els objectius d'una màxima proximitat en el conjunt de la ciutadania, acostar el servei als ciutadans. Sabeu que en total hi haurà unes 200 oficines de finestreta única escampades arreu del territori que cobriran més del 90% de la població i el 97% dels municipis. La voluntat ferma, ja demostrada, i que encara podrem demostrar més, de la lluita contra el frau, perquè precisament el fet de disposar d'aquestes sinergies i d'aquesta informació compartida ens fa ser més eficients en la lluita contra el frau i, en definitiva, preparar el conjunt de les responsabilitats tributàries del nostre país pels reptes de futur. La signatura avui de nou convenis de convenis marcs de tributs de Catalunya, donem per acabada la primera fase de construcció de la nova hisenda catalana. A l'1 de setembre, la ATC assumirà la gestió de tots els tributs propis i cedits. Estem a punt per assumir, quan sigui necessari, la resta dels nostres impostos que encara passen per l'Agència Tributària Espanyola. Però la hisenda catalana que estem construint no és només un instrument de recaptació, sinó que vol ser un dels engranatges d'un sistema millor, que és el que ens exigeixen de fer dels nostres ciutadans. No volem, per tant, una rèplica de la hisenda espanyola, sinó una hisenda moderna i independent, regida pels principis d'orientació a resultats, a transparència, a professionalitat, a vocació de servei i eficiència.